Vídeos d'en Ramon, número 60.cat. Com fer una solera amb encadellats de 50 per 20 i per 3 sobre envans de sostre mort col·locats amb ciment d'enduriment ràpid. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, tècnica en la construcció, membre Red Nacional de Mestres de la Construcció Tradicional. Pas a pas. Aquí tenim la peça, que és la de l'encadellat, que posarem, que fa 20 centímetres d'ample i per 50 de llarg. Amb aquesta cara que marco ara, és el puesto que allargarem i és el que nosaltres l'anomenem la femella. I aquest altre cantó és el mascle. Sempre enllardem primer el que és, sempre enllardem la femella, que és el que va més bé perquè s'aguanta el ciment. És la primera cara que enllardem i després la part llarga. Ja tenim aquí la solera a punt, que ja l'hem començada, i ara farem una continuació d'ella mateixa. Com podeu veure, està fet amb ciment ràpid, que a mi m'agrada molt el ciment ràpid per posar, perquè de seguida ho pots trepitjar. Estem mullant el que són els matxembrats per poder fer ja de seguida la continuació. També tenim, i s'ha de tindre en cura un detall, de que sempre s'ha de tindre a punt, és una peça, que ara la posaré al costat, perquè l'encadellat, al no arribar en l'envà, ens trobem que pot caure, o sigui, se'ns despenja. D'aquesta manera, aquí veieu el tros que preparo, ho faig perquè ara un cop hagi posat l'encadellat, el posaré a sota perquè no em caigui. Els matxembrats o encadellats estan una miqueta mullats, però va més bé perquè així el ciment sobresurt. O sigui, com nosaltres diem, vomita més la junta. Ara agafem, poso la peça a sota i així ja m'ajuda a que es mantingui l'encadellat amb la mateixa línia del que són els envanets. Aquests envans, que en diem els conillers, hi ha els forats perquè així ens passi l'aire d'un cantó a l'altre. Ja vaig per posar l'altra peça i aquesta no hi haurà problema perquè hi ha l'envanet al mig. Sempre hi poso una miqueta de ciment a sobre, que així ens ajuda també a lligar tota la solera. Els matxembrats o l'encadellat, perdoneu l'expressió, però sempre estem dient nosaltres el matxembrat, un cop està posat, s'ha de mirar que se rejunti tot bé, per evitar filtracions d'aigua mentre no es posen les teules. I d'aquesta manera queda tot més lligat. També, com podeu veure, s'estic posant a trencar junt, i així ens queda tota la solera més lligada. Hi ha altres sistemes que es posen amb encadellats més llargs i els fan venir ben a la junta i és com si els posessin a sobre en sec, però d'aquesta manera queda més lligat, no queda tota una junta contínua. Ara ja comença a endurir-se el ciment, però tot i amb això, donant-li el copet aquest que li estic donant, que això és molt positiu, de cara a la junta queda tot més travat, sempre procurar que quedi ben net el que és l'entrega, perquè llavors si queda el gruix de ciment, a l'hora de posar l'altre fa nosa i no et deixa atracar la peça. Fixeu-vos que amb tot li estic donant el copet. Ara ja preparo la part de baix, netejant el galze. Aquell galze no sembla que sigui un ferro, però no és el mateix posar el formigó, el vaig posar en regle i ha quedat com un galze, com si fos un angle de ferro, però és tot de ciment. Va molt bé posar el ciment a dintre del galze i així ens queda tot més unit
Això, amb la meva generació i quan tens manobra, l'ensenyes a enllardar. Ensenyes a enllardar i llavors el manobre t'enllarda la peça i el palet és el que la posa. Jo aquí, com que estic sol, doncs m'ho haig d'anar arreglant com puc. I sempre s'ha de procurar de tindre algun lloc per si et sobra ciment, per no tenir-lo que llançar. O sigui, si et queda una junta buida, doncs la deixes per quan tinguis el ciment sobrat. Aquí també es pot veure que també hi haurà una imatge que sortirà, que es veu l'aïllament que poso entre la solera i el sostre. I d'aquesta manera doncs queda protegit. I també això, procurar que no quedi el ciment sec, perquè llavors costa més de treure. O sigui, treure com estic fent, el mateix agafar, a recollir, passar-hi la paleta i també te'n dones compte si et queda algun ressalt. Interessa que no hi hagin ressalts, en el sentit de, al moment de posar la teula, com més pla és millor. O sigui, facilita posar la teula i tindre precaució. Bueno, ja veieu que aquí ara he preparat un matxembrat, que aquest és per aguantar la part de sota, que com hem fet abans, que hem posat un tros de gero, doncs ara, així, com veieu que estic posant, llavors és anar-ho mirant que no quedi el galze entre l'entrega d'un de l'altre. De vegades s'ha de retocar. Això ben recollit. I ja quedava una miqueta de ressalt. Com que encara és tendre, es pot bellugar. Així, ben enllardat, i d'alguna manera passar-hi la paleta per sobre perquè no ens caigui al moment de posar-lo. I al fer el gesto, doblegar-lo, anar ràpid, perquè així és la manera que no se'ls pot escapar cap avall. Sempre ho estic fent, anar repassant, que no quedi cap foradet. Aquí es veu les plaques d'aïllament, que són de 3 centímetres i són d'alta densitat. I d'aquesta manera, encara que les trepitgi, no s'aixafen perquè són dures. Aquí també, com hem vist ja abans, estic posant una mica de ciment. Això ja crec que ho he dit abans, que és ciment ràpid. Que ara sembla que es comença ja a estendre, però antigament només en teníem aquí a Catalunya. En tot Espanya, A França també n'hi ha un altre. I així, a l'apretar-lo, sobresurt el ciment i al donar-li el cop encara l'ajuda que s'encaixin ben bé amb els galzes. Això, procurar que quedi net. I ara ja vaig per tancar la part de dalt, o sigui que amb la solera ja he arribat a dalt. I aquest no hi ha problema perquè al ser el trencar junt es queda en el centre del que és l'embenet. Així, ben enllardat, que és el principal.
posar el ciment a sobre l'envà i ara donar-li el copet. Fixeu-vos com ha saltat el ciment. Ara, com posi l'altre, ja el faig venir bé, que s'apoyi una miqueta en l'envà. I en aquest cas només haig d'enllardar la part llarga i posar una miqueta de ciment sobre l'envà. Ja deixo puesto per l'altre perquè em quedi bé amb el centre de la junta. Ara el que faig és anar presentant els encadellats a sobre i amb la llinyolada, que la poso a la mateixa cantonada, que coincideix amb la meitat de lo que és l'envà, que divideix l'altre pendent, li faré una marca. Vaig seguint el que és el centre de l'envà per arribar a dalt. Els envans dels laterals, els que s'entreguen les dues soleres, ja els faig amb totxana, que és de 9 centímetres de gruix, i així hi ha lloc perquè s'apoyi l'altra solera. Aquí no m'ha quedat massa marcat, però ja hi insisteixo, i ja es veu que queda la senyal. Ara els enumeraré i llavors ja un cop estiguin enumerats ja els tallo, els torno a presentar en sec, llavors ja el vaig per col·locar-los. També he fet el que és a l'altra banda, ja estan tallats. Aquesta és l'altra cara. I ara ja és qüestió d'anar-los per posar. Els trec, els deixo a sobre de la solera feta. Ja estan a punt de col·locar. I va bé tenir-lo enumerat i també bé preparar-ho tot, perquè així ja quan comences a posar ja no pares, no has d'anar a dinar en tallo un i pasto i torno a tallar l'altre i pasto, i no, d'aquesta manera ja els tens tots a punt. Ara ja estic arribant a la part de dalt, després ja tanco. I veieu, estic ja posant ciment al lateral, amb els forats que sempre queden, com us he dit abans, que sempre s'ha de procurar que quedi algun, pels restos que puguin quedar. Al pastar el ciment, també jo tinc el costum, i crec que és la millor manera, és sempre deixar una mica d'aigua a l'altra part, o sigui, tindre la gaveta amb una mica de pendent i l'aigua que quedi acumulada, o sigui, més líquid a la part de baix. El pot també és una eina molt important per portar sempre amb el cabàs de les eines. Sempre allargar la cara petita, igual com si fos una rajola igual. I ho posar sobre de la paret.
sempre queda més ben assentat el matxembrat. Si queda algun forat, com he dit abans, amb el material que sobra es pot ajustar. Aquí també ja estic fent el mateix sistema que he fet abans, trec les peces, que això ja és l'altra cara, l'altre lateral vull dir. I ara ja aniré per tancar la part de dalt. I sempre ajustar el més bé possible. Això és igual com al pujar una paret, també sempre donar-li el copet, però no amb el mànec, sinó amb la punta de la pala o amb el que és el mànec, però de ferro. Aquí ara em cau una miqueta de ciment del que és el maó, la peça que porto, llavors la torno a enllardar. Aquí notareu que al posar aquesta peça no està enllardada, però al donar-me compte la deixo separada una mica de l'altra peça. Fixeu-vos com la deixo separadeta i ara amb el canto de la paleta li teixonaré ja ben rejuntat i ben el ciment ben recollit. Ja està la solera feta, a punt de posar les teules. S'ha de fer una escombradeta, però fixeu-vos que no hi ha gruix de ciment a sobre. S'ha anat recollint i s'ha anat deixant tot correcte. Fi. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, any 2020. Vídeo número 60.cat. De la meva col·lecció Vídeos de la Construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya.